Consulta de psicología Luchi Martín. Yo podía con todo y sin darme cuenta cargaba con pequeños problemas que no acababa de resolver sobre mi conciencia o mi inconsciencia. Empecé a sentirme mal y decidí pedir ayuda. Me sentí escuchada, acogida, comprendida. Aprendí diferentes maneras de afrontar mis conflictos. Aprendí sobre todo de mí misma con la ayuda y las pautas de mi psicóloga. ¿Y tú? ¿A qué esperas a sentirte bien? Llama cuando me necesites. Dins el programa de Salut i Escola de la Generalitat de Catalunya, l'Institut Sant Andreu du a terme una sèrie de xerrades, impartides per personal especialitzat en cada una d'elles i durant el curs 2016-2017. Entre les xerrades impartides estan les de tabaquisme, sexualitat, ciberbullying, drogues i alcohol i la que s'ha impartit avui, trastorns alimentaris als alumnes de segon d'ESO. Explicat amb un llenguatge clar, que els joves ho entenguin, què és un trastorn alimentari? Un trastorn alimentari és... té que veure un estat psicològic de la persona que fa que no s'agradi en el seu cos i en el pes que té, i llavors s'obsessionen amb mirar de controlar el seu pes per sentir-se bé en el seu cos. En l'actualitat, entre el 10 i el 15% dels joves poden patir aquest tipus de trastorns. Detectar-ho a temps és clau per solucionar-ho. Pues quan comencin a veure que el seu conducta alimentària canvia, que comencen a rebutjar aliments que abans menjaven, que comencen a voler menjar d'amagat, això serien símptomes que algú està passant en el tema alimentari. Depèn del tipus de trastorn que tingui, si és l'anorèxia o la bulímia. L'anorèxia, la característica principal és que s'aprima molt, baixa molt de pes, i a la bulímia normalment que hi ha tracons i vòmits. I el que passa és que normalment ho fan d'amagat i a millor triguen de descobrir-se, però seria un altre dels símptomes, no? I sobretot que controlen molt el que mengen, coses que engreixen, coses que no engreixen, per intentar controlar el tema del pes. I afrontar-ho amb claretat a casa. Parlar-lo clarament amb els seus fills, què està passant, què és el que els preocupa, perquè ara mengen d'aquesta altra manera, i buscar ajuda perquè el tema no es vagi cronificant i no baixa més. Els tres cursos de l'Institut rebran alguna de les diferents xerrades que engloba el programa Salut i Escola. Y yo cada vez que me preguntan cómo me entero de lo que pasa en el pueblo, ¿sabes lo que digo? ¿Qué? Puedes verlo en Facebook o Twitter, pero recuerda, te informas en Andreu Televisió.